Bon dia, vilatanes i vilatans. No us espanteu, no tenim cap emergència. Avui som a l'espai del Parc de Bombers Voluntaris i Voluntàries de Guissona. Ho fem per reconèixer la tasca d'aquest grup de persones que aquest any celebren els 35 anys de la seva creació. Moltes felicitats. Sabíeu que el nomenament dels primers bombers voluntaris va ser al maig de 1985? En aquell moment, el parc estava situat al carrer de les Guinguetes. El seu primer vehicle, un Land Rover, solament tenia un dipòsit de 200 litres d'aigua. Ara, actualment, ja són de 3.500 litres. Després, el parc es va traslladar al carrer de Sant Sebastià i actualment, on estem avui, és el carrer Riu Sió. Durant 30 anys, va estar al capdavant del cos de bombers voluntaris amb Francesc Boya. Actualment, són un equip d'11 voluntaris i voluntàries. Al llarg d'aquests anys s'han viscut moments de tot tipus, moments d'incerteses, companys que ens van deixar, el Gil i el Ramon, i reivindicacions per unes millors condicions. Coincidint amb l'inici de la nostra festa major, volem fer un reconeixement públic a tot un seguit de persones que des de fa molts anys han destinat part del seu temps a les necessitats de la nostra societat. Vull destacar l'extrema solidaritat i altruisme que els bombers voluntaris i voluntàries de Guissona han demostrat sempre. Esforç i sacrifici, un segell que porten ben visible. El poble de Guissona i el nostre Ajuntament estem en deute amb tots vosaltres. És per aquest motiu que hem obert converses amb Montserrat Massaguer, directora dels Serveis Territorials d'Interior a Lleida, i hem establert una reunió conjuntament amb el cap de la Regió de Bombers de Lleida, en Jordi Solà, amb l'objectiu de planificar l'acabament d'aquest parc de bombers de Guissona i millorar les condicions laborals dels nostres voluntaris i voluntàries. Esperem, sens dubte, correspondre a aquest voluntariat. Gràcies. Avui hem donat el tret de sortida a la Festa Major 2020, emmarcada en aquesta maleïda pandèmia que ens condiciona el nostre dia a dia. Una festa major que no vol descuidar les nostres tradicions i vol ser testimonial amb el món de la cultura, però davant de tot està la salut dels nostres veïns i veïnes. Aquests propers dies de festa major us volem demanar més que mai que fem un esforç de solidaritat i de responsabilitat. Responsabilitat a vosaltres, joves. No podem tenir un guàrdia municipal a cada racó amagat de Guissona on poder fer el botellón. Responsabilitat als bars, pubs i restaurants, perquè compliu la normativa sanitària i els horaris establerts durant aquesta pandèmia. I responsabilitat també a tots i a totes els que estem treballant en institucions i en ens municipals, perquè hem de ser un exemple a la resta. Recordeu, mascareta, desinfecció de mans i evitar concentracions de persones. Aquest any, festa major amb sentit comú. Aquesta setmana, segons el nostre cap, hem tingut 9 positius, tots ells lleus i controlats. S'està fent una bona tasca de control, un agraïment als serveis de prevenció de les empreses i als nostres sanitaris. Aquesta setmana hem tingut reunions amb els consells escolars de les escoles amb l'objectiu d'informar i preparar l'inici del nou curs pel 14 de setembre. Unes reunions on s'ha posat de manifest que els equips directius de les escoles han treballat de valent per garantir les mesures sanitàries amb els plans d'obertura,
Felicitats per aquesta planificació. Tot i així, tenim dos temes que ens preocupen i que hi estem treballant des de l'Ajuntament. Un, la supressió de la sisena hora de les escoles de l'Estadella i Ramon Faus. Però, en principi, ja estan informats els pares que és provisional durant el temps del Covid. I l'altre és el transport escolar a la tarda a la FEDAC, fet que ha estat provocat pel tema de la sisena hora. Des de l'Ajuntament ens cal acompanyar les famílies afectades i a l'escola en aquests moments. Aquest dijous ens vam reunir la comissió mixta de l'Ateneu amb l'Ajuntament per preparar el tancament de l'obra amb l'empresa Provicer. Són uns moments importants i estratègics. Desitgem que la inauguració de l'Ateneu sigui ben aviat una realitat. Aquesta setmana d'inici de la Festa Major, un moment important pels guissonencs i guissonenques, vull acabar aquest vídeo amb un record a una persona que ens va deixar aquest passat mes d'agost, l'Anna Pla. L'Anna, a través de les seves accions i dels seus escrits, es va descobrir a ella mateixa i en aquesta descoberta ens ha transmès una premissa, que podem escriure la nostra vida amb lletres majúscules. Vull acabar amb una frase seva que va estar escrita en el seu recordatori i que me l'he apropiat. Què diu? I per això camines endavant, perquè el futur és incert, però en la incertesa hi sembres la llavor de l'esperança. Que gaudiu de la Festa Major i, com sempre dic, salut i família.